persona curiosa, que em faig preguntes i d'aquesta manera intento saber on soc en el món. Tinc tendència a llegir llibres d'història, d'assaig, de biografia, de memòries, és el que més em tira, més que novel·les o poesia. Si em permeteu. D'una banda, un llibre del Tony Judt, que es diu Postguerra, que és un estudi sobre la història d'Europa i del món des de l'any 45 cap aquí, i atès que celebrarem enguany els 20 anys, o recordarem els 20 anys de la mort de Joan Fuster, doncs el seu assaig Diccionari per a ociosos. Doncs en molts, però un que m'atrau molt és Martin Luther King, el líder de la lluita dels drets civils als Estats Units. És una figura històrica que va deixar un missatge que encara avui ens interpel·la, tant els creients com els no creients, i que va sembrar la llavor d'una ètica que intenta construir d'alguna manera una convivència millor, malgrat tot. Sens dubte, l'acabament de la crisi, l'acabament de l'atur, que la gent pugui tornar a trobar llocs de feina, que la gent es recuperi, que tots tirem endavant i que d'alguna manera sortim d'aquest clot en el que d'alguna manera certa ho estem passant molt malament i això està tenint, com tots sabem, efectes en la vida de tots, en les famílies, de les persones, etc. Doncs un record seria, per exemple, les revetlles de Sant Joan, quan en un forn veí, una pastisseria veïna de casa, preparaven totes les coques i aquesta olor de coca pujava per la galeria de casa i això em recordava que estàvem a punt de començar l'estiu. Qualsevol lloc davant del mar. M'encanta mirar el mar, escoltar el mar, amb el mar en tinc prou. En primer lloc, sobre l'espai, dir que és un lloc molt agradable, molt ben trobat, amb dimensió perfecta per fer actes i, evidentment, pel nom que porta, suggereix coratge, compromís i també voluntat de convivència i de diàleg.